Hola, què tal? Bon dilluns. Ha començat la setmana amb trets de plena tardor. Déu-n'hi-do com ha baixat la temperatura les últimes hores i, com no, amb l'arribada de pluges també que s'han fet generals a la nostra comarca. On més ha plogut és al voltant d'Olot, amb registres que les últimes 24 hores han passat dels 25 litres per metre quadrat. Hi ha hagut també núvols més escassos al llarg del cap de setmana, però amb boires que s'han anat passejant per les muntanyes de la comarca, com per exemple aquesta imatge d'aquestes boires arrapades a la serralada transversal als hostalets d'en Bas que ens envia en Manel Serra. Aquesta tarda els núvols han de començar a trencar-se, no del tot, però en qualsevol cas les pluges ens començaran a abandonar. Encara algun plogim fins a la mitja tarda, però després l'obertura de clariana serà molt més notòria. Encara quedarà boira arrapada a les muntanyes i sobretot aquesta tarda, malgrat les clarianes, no pujarà la temperatura gaire. Màximes de 15 a 17 graus en el millor dels casos. Pel que fa al dimarts, començarà el dia amb alguns núvols que no seran gaire destacables i després s'anirà carregant una miqueta més, sobretot demà a la tarda i demà al vespre. Una altra vegada el cel estarà una miqueta més tapat, especialment cap a l'Alta Garrotxa. Arriba un altre frontet que fregarà pel sud de França i, per tant, a la nostra comarca també ens esquitxarà una miqueta en forma de núvols més gruixuts, ja diem, durant la tarda, amb algun xàfec a darreres hores de la tarda o ja cap al vespre, per tant, bàsicament quan es faci de nit, el dimarts. Hi haurà una mica de vent de ponent, sobretot al voltant del migdia i primeres hores de la tarda, vent de ponent més fort a la serralada transversal, i la temperatura pujarà momentàniament. Estarem parlant d'un ambient una mica més suau durant la tarda, però atenció perquè al matí farà fred. Despertarem, per exemple, amb 7 graus de mínima tan sols a Olot. La màxima a la capital garrotxina serà de 20 graus. 21 graus n'esperem, per exemple, durant la tarda a Besalú, amb una mínima de 9 graus, o, per exemple, 7 graus de mínima a les Planes d'Hostoles, amb una màxima de 19 graus en aquesta vila del sud de la comarca. A la resta de la demarcació estarem parlant d'un dimarts tranquil, amb vent, sobretot a cotes altes del Ripollès i del Lluçanès, i alguns núvols que, especialment al Pirineu, es faran més abundants amb alguns ruixats a la tarda. També, en general, de cara al vespre, al voltant de les Gavarres o també del Gironès. La temperatura pujarà una miqueta pel que fa a la màxima, però un ambient ben fred a primeres hores del matí. I aquest fred seguirà viu per les dates, com a mínim, durant els matins de dimecres i de dijous, tot plegat amb alguns núvols que dimecres seran una mica més abundants i fins i tot amb algun ruixat, sobretot a primeres i últimes hores del dia, i també, concretament, cap al sud de la comarca. Però, en general, de pluges importants n'esperem poques les properes jornades i, sí, aquest ambient ben fresquet. Hi ha alguns núvols que també s'encenien al llarg del cap de setmana a primeres hores del matí, com és el cas d'aquesta fotografia des d'Olot d'en Ramon Calvet. Demà al matí també tindrem aquests núvols que deixaran una sortida del sol molt maca.